Amigues i amics de Compromís, benvingudes i benvinguts a Brussel·les, al vostre Parlament, al Parlament Europeu. A Brussel·les, que avui s'ha despertat sota la neu, unes bolvetes de neu que han caigut però no han arribat a quallar. S'acosta ja el Nadal. I aquesta setmana al Parlament Europeu s'ha parlat molt d'energia. La Comissió d'Energia del Parlament Europeu ha aprovat un document en el qual es diuen moltes coses, però jo vull destacar un parell d'elles que són realment molt importants. La primera és que el Parlament Europeu està absolutament en contra de qualsevol penalització contra la producció d'energia fotovoltaica per part de les persones que vulguin fer-ho, és a dir, contra qualsevol impost al sol. I això va molt dirigit, òbviament, contra el govern espanyol, el govern de Mariano Rajoy, que ha penalitzat el fet que les persones puguin produir la nostra pròpia energia d'una forma sostenible, neta, i podem ajudar, involucrar-nos en la transició energètica que tan necessària és per evitar el canvi climàtic i per a estalviar molts diners. És absolutament absurd, ridícul intentar impedir això i penalitzar a la gent que vol produir la seva pròpia energia, posar un impost al sol. Totalment en contra d'això, que el que vol fer realment des del Partit Popular és, òbviament, mantindre aquest model d'oligopoli en el qual unes quantes grans empreses són les que juguen i manegen l'energia i posen els preus que volen. La segona qüestió, importantíssima, la Comissió Europea havia previst que Europa hauria de reduir en un 30% la producció, el consum energètic d'ací a l'any 2030. Doncs bé, el Parlament Europeu li demana que siga més ambiciosa i que estalvie el 40%. Us preguntareu com és possible estalviar el 40% de la producció elèctrica, de la producció d'energia. Això és realment possible? Sí, ho és. Implica que haurem de tornar a viure en candeletes i anar en cotxes de cavalls? No. El que implica és que l'eficiència energètica ha de ser molt major, que hem d'evitar malbaratar l'energia com estem fent fins al moment. Per això, aquesta mesura de reduir d'una forma pràcticament dràstica el 40% el consum d'energia ha d'anar acompanyada de plans per a millorar aquesta eficiència. Per exemple, en els edificis ben aïllats, per exemple, amb més transport públic, etcètera, etcètera. Edificis ben aïllats i no com el que estem al Parlament Europeu, que segons els estudis costa tant de mantenir i de climatitzar que millor seria enderrocar-lo, perquè vegeu que ni tan sols el Parlament Europeu donen l'exemple. Una mesura ambiciosa, però absolutament necessària si volem lluitar contra el canvi climàtic i evitar el desastre que s'esperen.